Parla'm així un moment, t'ho preguntava perquè tu m'has dit que García Oliver us ensenyava a tirar en les armes i tot això. Això com era? No, García Oliver es havia proposat i vam anar una vegada a les planes pel manejo de, el manejo de, ara em surt en castellà, de les armes, no? Per carregar tot això i fer pràctiques de tiro blanco. I amb ell vam sortir una vegada que teníem que sortir més, però després ja es va interrompre i ja no vam sortir més. I era una persona amable, com era? Ah, sí, molt, molt amable, era cautivador parlant, molt, una mica nerviós. Sí. Molt bé. Molt bé. En, a temps lliure, perteneixis a algunes altres associacions culturals o alguna cosa? No, sempre he pertanescut a les nostres organitzacions. Anem a, un momentet sobre l'esfera privada, que és, si tinc jo un trosset. És, per exemple, els treballs domèstics eren compartits. Qui s'encarregava de cuidar els nanos? Si ho comparties amb els teus homes o era menys... Però jo aquesta cosa no l'he pogut ni estudiar ni lluitar perquè la meva vida ha sigut molt accidentada. I primer, amb el primer company, venia de permís. A casa vivíem, sempre vivia algú. Un temps va viure una noia. Perquè jo quan vaig anar al front, quan vaig vindre al front, vaig treballar en una fàbrica de material de guerra, que estava en el Consell d'Empresa, bueno, i allà hi havia una noia francesa que havia vingut amb les brigades internacionals, aquesta va estar bastant temps vivint, fins a l'última hora que se'n va anar, i va estar vivint una altra noia. Bueno, vull dir que quan venia el meu company de permís del front, allà no teníem temps ja d'aquestes coses, no hi havia cap discussió perquè cada... es posàvem a fer el primer que es presentava. Entre les noies que vivíem i jo, doncs, també ens compartíem les feines, l'una feina, l'altra una altra, i com que treballàvem, que la major part del dia estàvem fora de casa, o treballant, o conferències, organització, bueno, que a casa estàvem només les hores de, quasi de dormir. Durant la guerra no va bé. I després de la guerra, amb el company que hi vaig conviure més, aquí els primers anys també, a veure, també és que ha sigut la vida molt accidentada sempre. Els primers anys a casa on vivia, vaig viure sempre de rellogada primer, rellogada. Després vam anar també de rellogada en un pis de la meva cunyada, al carrer Riereta, que és on vivia ara, i aquí vivíem, bé, vivíem dos famílies, un guàrdia de salt, nosaltres, vull dir que era una casa col·lectiva, i cada un anàvem a la cuina i no hi havia motiu per dir no, que toca tu, jo tinc que fer allò. Fèiem la feina i ja és com es presentaven, no? Després, quan ja hem estat sols, ja han començat més tard, una mica la lluita d'allò de vindre al millor de la parada i el company assentar-se i dir vinc que venim els cansats, que tens que ajudar-me això. I llavors ja començava una miqueta lluita, però vamos, no va haver grans lluites amb això, no. La lluita les vaig tindre jo, aquestes lluites, a casa amb els meus pares i el meu germà. A casa amb el meu germà, per això me'n vaig anar de casa jo, pues hi havia el costum de sempre de que arribàvem de la feina i jo tenia que posar-me a rentar plats o el que fos, fer llits, i el meu germà se sentava molt tranquil a llegir, fer les seves coses, i jo per aquí no hi passava i discutia, no, tu vens a treballar, jo vinc a treballar, la feina la tenim que compartir. El llit te'l fas tu, les sabates te les neteges tu. Bé, ja començàvem aquí i a la meva mare pues, sempre li donava raó a ell, perquè les dones abans havien pujat així, no?
Home, que és un home, i com té que fer això, i com té, ell té el mateix ocell, bueno, i aquí sí. Aquesta qüestió va ser la més important perquè me n'anés de casa i me n'anés a viure sola. Ah, molt bé. Les decisions, per exemple, la compartimentació de les decisions del tema dels diners, el tema dels diners i de les decisions que tu prenies sobre això, això com ho consultaves o tu ja eres independent i prenies les teves decisions sobre com gastar els diners o com portar la casa? Però això quan? A veure, perquè no... Per això, pues, abans de la guerra, la guerra civil, per exemple, i després. És que, mira, abans de la guerra jo sé que el jornal li entregava a la meva mare. Llavors jo m'emportava una mica de feina per fer les nits a casa, que no sé d'on traia el temps. I aquests temps ja eren per mi, per comprar-me coses particulars, no? Bé, coses meves, de roba i de... I... Bé, sí. I tu ahir gestionaves els teus diners? Sí. I després, a la postguerra? A la postguerra ha sigut, quan la parada, ha sigut una cosa comunal, perquè no ha sigut... que ell ha guanyat per una banda o per una altra, sinó que era tot de conjunt. No hi ha hagut discussions sobre això. Hi ha hagut una sola butxaca, diguem. Es quedaven tant per viure, si feia falta més per... Agafàvem, no sé, ho fèiem tot de comú acord. No hi ha hagut discussions sobre aquest tema. Ara comenta'm un poc, com recordes la CNT d'abans de la Guerra Civil? Quin tipus de moviment sindical era? Què il·lusions o què utopies portava endavant? Bé, jo la CNT, quan anava allà al sindicat, inclús durant un temps ja hi sé, molt poc, vaig ser de la Junta dels Gràfics, del sindicat dels Gràfics, a mi el sindicat no m'atreia molt perquè veia una cosa molt, com diem, materialitzada, no? Molt de cara... Clar, el que era el sindicat, no? De cara de demanar pues, o més menys temps de treball, més salari, les lluites pròpiament dites del sindicat. I passava molt més temps a l'Ateneu. L'Ateneu m'agradava molt més la feina que fèiem a l'Ateneu. Perquè allà ja fèiem, mira, hi havia moltes seccions, hi havia el quadre escènic, encara que jo no m'agradava el teatre, però no m'agradava per sortir jo, però m'agradava fer-ho, sortia de comparsa. Fèiem lectures que comentàvem llibres al mateix temps, de mala testa, de Colpoquín, bueno, el llegíem, després comentàvem més de tot el grup, no? Això m'agradava molt. Després fèiem moltes conferències. Es va donar el cas d'un del barri, un que no se'n parla gaire, a vegades se'n parla d'una forma... Bé, que no se sap d'ell, jo coneixia bastant la vida d'ell. Un tal Escorça, que era un home... El d'això de Gràcia. De Gràcia, no, era del... Vivia al carrer Carretes. L'Escorça era com se diu, el coixo de Gràcia, no era el coixo de Gràcia? No, bueno, aquest era contrafet, era un home contrafet. Era molt estudiós, tenia la casa plena de llibres. Jo, el primer dia que vaig entrar a casa d'ell em vaig quedar parada. Aquest company, no sé, company o traïdor, perquè va ser un traïdor, vivia al carrer de sobre de Bomba, de Bomba anar a viure jo després, abans no hi vivia, jo vivia a les Corts abans. Doncs aquest sempre tenia un corbo de nois al carrer que els hi explicava coses, i el que va ser el meu company li va llamar l'atenció aquell home. Hòstia, aquest home ens faria una gran feina dintre de l'Ateneu, explicant igual de la naturalesa, que les coses socials, tocava tots els temes, sí. I un dia li va proposar, i es va fer soci de l'Ateneu Faro, i el van portar allà, i efectivament es va fer una gran feina allà. Portava una... Jo ara, com bé que això me'n recordo una mica, però no té que veure res,
una maquineta que posava així amb uns... no sé com li deia, allò, encara no em ve el nom. Bueno, una igual. Maquineta de cine? Eh? Sí, maquineta de cine, sí. Ell rodava i després comentava el que explicava i, bueno, igual, ja dic, quan parlàvem de geografia, de el que es presentés. Bé, ara per què anava això de... Per l'antigua del CNT i de la CNT que havia. Bé, jo el que vaig viure més és la vida de l'Ateneu. L'Ateneu era una cosa que m'absorbia tot el temps. La meva mare estava negra amb això perquè me n'anava... Quan sortia de la feina ja no anava ni a casa, me'n portava un bocadill o menjava qualsevol cosa. Ja me n'anava cap a l'Ateneu i fins a la nit, a la una, l'hora que fos, no arribava a casa. I bueno, allà teníem totes aquestes coses, ensajar per quadre escènic, excursions que fèiem cada setmana, excursions per vols de Barcelona. Això que eren les gires, no? De? Les gires. Gires, de tant en tant es feia alguna gira. Me recordo d'una famosa que, per cert, l'altre dia li vaig deixar totes les fotografies amb un company. La gira famosa que vam fer a... que va vindre Manislao i Federico Corales, vam ajuntar tots i venien molts grups de fora de Barcelona. Ara és una barriada d'aquí, ara em ve el nom. Va ser molt famosa una gira que ja ens vam reunir pues, més de 1.000 persones. Sí. Què eren les gires? Eh? Què eren les gires? Gires, mira, les gires ens ajuntàvem diversos ateneus, Ateneu ja eren bastant cercats d'Ateneu, el de Gràcia, el de Sol i Vida, el de la Torrassa, bueno, diversos ateneus, i després de, també venia gent de l'exterior, venien de França, venien d'altres puestos, i allà ens concentràvem al mateix puesto. Bueno, això era una gira, quan venien de diversos puestos. I se parlava d'algo, com sí. Funcionava el tema? Home, allà es feien diferents grups, veus un grup aquí, un altre grup allà, l'un parlava, hi havia naturistes que parlaven sobre el naturisme, de menjar sa, menjar, no, que no tenien que menjar, bueno. Hi havia nudistes que també, alguns practicaven el nudisme, per allà estaven reunits i veies amb uns, si no despullats del tot, quasi despullats, i bueno, cada es parlaven diversos temes, perquè eren molta gent la que reuníem, diversos temes els que es parlaven. Se practicava molt l'amor lliure? Home, l'amor lliure jo crec que se'n parlava molt més del que es practicava. Sempre se n'ha parlat més. Jo mateixa sempre estava parlant de l'amor lliure. La veritat és que jo fins als 20 anys no vaig tenir relacions sexuals amb cap home, perquè em feia pànic. Jo només de pensar en els fills, però tens que tindre en compte que en aquell temps no hi havia anticonceptius, no hi havia res, llavors tenies que anar amb un cuidado i bueno, jo ja et dic que tenia pànic. A casa la meva mare estava ben creguda, perquè jo sempre estava acompanyada de nois, més que de noies. Estava ben creguda que havia anat no sé quants nois, però igualment no m'importava que ho pensessin. Tot seria practicat en favor de l'amor lliure, però l'amor lliure nostre, del moviment nostre, total, consistia en que no es casaven. Era com una parella més, bueno, jo crec que inclús menys del que es fa ara. Perquè ara veus les parelles, normal i corrents, que es junten ja, que se separen quan no s'entenen, molt bé. Escolta, hi ha moltes parelles que han tingut dos i tres companys, el nen i el pare, ja aquell és el fill i germà, però és fill de l'altre, ho veuen molt natural, tot això. En canvi, en aquell temps que parlaven tant de l'amor i lleure, no havíem arribat a això, ni molt menys, eh? La CNT durant la Guerra Civil... De? La CNT durant la Guerra Civil, anem ara a centrar-nos en la Guerra Civil. La CNT, quin paper desempenya? Tingué una força determinant en aplastar l'alçament en Barcelona. Com fou el paper de la CNT
en l'evolució de la Guerra Civil? Pues mira, jo, si vols que et digui, dins del sindicat de la CNT durant la guerra, potser només hi vaig estar dos o tres vegades, perquè no vaig tenir ni temps. Però primer vaig estar al front aquests mesos, després quan vaig estar a la fàbrica, i vam tindre una vegada que vam tindre, bé, al principi d'entrar a treballar, hi havia la que era mestressa del local, que allà fèiem vaines, fèiem lo de darrere de les bales. Doncs, i aquesta dona estava a la secció de verificació de les bales. I el parc d'artilleria es van queixar que hi anaven bales defectuoses. I en seguida es va pensar que era aquesta dona que feia sabotatge. Però jo feia poc que havia entrat a la fàbrica, que el meu germà era el jefe del personal, i va ser el que volia que entrés també, perquè sabia que jo podria fer una mica de feina allà dintre. Bueno, el cas és que vam tindre conflicte amb aquesta dona, vam tindre que anar al sindicat de la CNT per buscar un petit judici que vam tindre allà, no? I llavors ella es va conformar en quedar-se a casa, no vindre a la fàbrica. Li passàvem el jornal més gran de la casa, que era el del director, i es va venir bé, es va venir bé, i aquesta vegada vam anar al sindicat, però jo no vaig tenir temps, i una altra vegada per coses determinades, eh? Vaig anar per coses determinades, però a la fàbrica ens reuníem el comitè d'empresa, després passàvem les coses... treballàvem d'una forma tan ràpida que no tenia temps, eh? Sí, no, però te preguntava un poc si la CNT va tenir un paper determinant en aplastar la sublevació a Barcelona. Com va ser aquest paper de la CNT? En el moviment. En el moviment. O sigui, no en el moviment, sinó en la Guerra Civil. En la guerra, és que això és el que dic. És que amb la Guerra Civil, la CNT, dintre de la CNT, no vaig viure. Vale. Com va ser... Ara tu me dius, m'havies contat de que vas estar en el front. No. Com van ser els primers dies de la Guerra Civil per a tu? Bé, això sí. Els primers dies de la guerra nosaltres ja estàvem preparats perquè ja se sabia, sabíem més o menys que els feixistes es preparaven alguna cosa. I llavors els del grup de la PAIA, no de la CNT, però clar, com el grup que pertanyés això de la PAI, n'hi havia dos o tres que eren del mateix sindicat de la CNT. És a dir, els uns tots érem els mateixos, que a vegades es parla aquesta cosa, que si la PAI era el brazo armado, què caramba, si érem tots els mateixos, no? Que es va formar per el que ja sabem tots, perquè la CNT no es decantés per la banda, diguem, més moderada. Però, sí, bueno... No, què era la FAI? Què era la FAI? La FAI, doncs, pues, bueno, jo quan... La FAI, quan jo hi vaig pertanyer, que feia anys que ja... El meu pare ja havia sigut de grups. Bueno, la FAI són grups, diguem, d'afinitat, que es formaven, no com la CNT, que hi ha regionals, tot el que ja sabem com va, no? La FAI eren grups, ja dic, d'afinitat,